No sé si sabeu l'última, es veu que uns constructors han hagut d'anar a Soto del Real a reformar una cel·la perquè el futur pres és massa alt i no hi cap. I han pensat amb el fet de que ell anirà així cap jup amb la tristor i tal, però que ni així passa per la porta. No, no. Es tracta del senyor... com es deia? Senyor Pi, el gegant del Pi, sí, que es veu que té una cançó molt famosa i li han versionat i ara parla de policia, que tonyina i tal. I vaja, jo no sé si és perquè en el videoclip sortia una persona alta i l'han confós o alguna cosa, però vaja, el mort li ha caigut en ell. I a més li afegeixen també el fet de que ell, a la seva cançó real, fa bandera de que ell balla pel camí, no? I això fa que aquesta persona faci una obstrucció de la circulació i el trànsit i per tant està tallant carreteres, per tant és del CDR i per tant és terrorista. I se li ha juntat tot, han fet un pack i ara bueno, el volen tancar. Pot ser que la reforma valgui més que tots els contenidors cremats i això molesta una mica perquè els encanta parlar d'aquest tema, però vaja...